Ja tenim aquí el repte solidari de la Creu Roja Berguedà, amb la col·laboració dels joves atletes de Berga, el Club Orientació Berguedà i el Club Excursionista Centre Alpí de Gironella. Han preparat 3 activitats pel pròxim 6 de juliol en què tothom podrà participar. Una primera activitat dirigida als més petits, les curses infantils, amb recorregut per la vila de Gironella. La següent activitat és una cursa o caminada popular amb recorregut de 8 quilòmetres, amb sortida i arribada a la plaça de l'Església. I per acabar podeu optar a la cursa especial d'orientació, adaptada a tots els nivells i edats. Ajudeu-nos a assolir aquest repte. Apunteu-vos al número solidari. Us hi esperem.